Què oferim a les persones que volen fer el cicle de grau superior en educació infantil? Doncs el primer de tot és que puguin assolir les màximes competències que el propi cicle demana, no? Doncs dissenyar, planificar i implementar tota una sèrie de propostes educatives que acompanyen els infants de 0 a 6 anys, a la petita infància. Com ho fem? Doncs nosaltres tenim com dues característiques diferencials. Una és que l'equip docent està especialitzat en les noves metodologies que es porten avui a l'escola bressol i a l'escola infantil, que es basen molt en el respecte. I la segona qüestió és que tenim una aula de simulació que ens permet que les persones que estan fent el cicle puguin posar en pràctica primer en aquesta aula els aprenentatges per després poder-les passar a la realitat de les pràctiques. I això els fa donar també molta seguretat i que se sentin millor.